Moltes gràcies per haver-me convidat. Jo avui us vinc a parlar de la venda online. No tenia clar si hi hauria més empresaris o més jovent. Veig que som més jovent, o sigui que perfecte. És una xerrada que podia anar enfocada per més emprenedors, empresaris, però estarà bé treure-li el punt de vista, a veure com ho podeu aprofitar, perquè possiblement vosaltres i molts de vosaltres acabareu treballant en temes de venda online. Després, la xerrada es divideix en dues parts. Per un costat serà on estem ara a nivell de comerç electrònic, o sigui, quin volum de ventes té el comerç electrònic ara mateix a Espanya. Doncs la veritat és que després de fer un estudi m'he donat compte que hi ha molt poca informació sobre això. Busques al Google comerç electrònic, xifres, i realment trobes poca informació disponible, clara, i d'on estem ara mateix a nivell de comerç electrònic. O sigui, la primera part serà més situació, on estem i fins a on crec que podem arribar amb el comerç electrònic, i la segona part seran més consells pràctics, que aquesta estic segur que us agradarà molt més, que és de què podem fer nosaltres o qualsevol negoci i persona també per potenciar la venda online i que ens trobin a la xarxa. A veure, això del micro quasi bé que no... A veure, com està creixent el comerç electrònic i fins on podem arribar? Quan parlem de comerç electrònic hem de tenir... ja tenim clar que sempre està vinculat a internet. Després crec que el primer és veure quanta gent hi ha al món ara mateix i quanta gent hi ha usuària d'internet ara mateix. Quan creieu que hi ha a nivell mundial, quantes persones tenen accés a internet? Ho dic perquè sense internet no es pot vendre online. Després... Molt bé, sí, és el 40%. Sí. El 40% de la població mundial ara mateix. O sigui, no estem parlant... Ens pot semblar a Espanya quan creieu que és, quanta gent hi ha que té internet. O sigui, què és, el 90%? No, 60%. O sigui, ara mateix a Espanya el 60% de la població té accés a internet. Clar, és un tant per cent subjectiu, com totes les estadístiques. Si mirem aquest tant per cent per franges d'edat, d'aquesta sala possiblement el 99,9% té accés a internet. Però si mirem per d'edats de més de 65 a 75 anys, només un 25% tenen accés a internet. O sigui, és diferent, però al final és un 60%. Després, com accedeixen aquesta gent a internet? La veritat és que ha canviat moltíssim. Des de fa pocs anys, la manera com accedim a internet ha canviat gairebé totalment. O sigui, abans era l'ordinador, ara mateix el dispositiu més utilitzat per accedir a internet és el mòbil. És fàcil de dir, però adaptar-nos a aquest canvi del mercat, a aquest canvi de tendència, és una feinada per tots els que ens dediquem a aquest món. O sigui, és feina. I és sobretot canvi de mentalitat també, que quan vas a veure el projecte que acabes de fer, no te'l mires a l'ordinador, sinó que agafes el mòbil i dius, a veure com es veu en el mòbil. Perquè és allà on te'l mirareu vosaltres. Després per nosaltres això encara ens costa molt, o sigui, fer aquest canvi. Si mirem dels usuaris de mòbil, que són el 55% dels espanyols, el 93% es connecta diàriament. Aquest sí, els que tenim mòbil, smartphone, aquest sí que el 93% es connecta diàriament. I és aquest canvi que ja us avançava, que l'any 2014 el 85% de la gent s'ha connectat a través de mòbil, més que de portàtils sobre taules i tauletes, o sigui, per accedir a internet. I el nombre d'usuaris d'internet, aquesta dada també crec que és força interessant. Hi ha hagut més gent connectada a internet, que s'ha connectat a internet, que no pas usuaris d'ordinador. O sigui que ja no necessitem l'ordinador per accedir a internet. Tot això està canviant moltíssim, és actual, és el present i tots estem corregint per adaptar-nos-hi. Quan està creixent el comerç electrònic? O sigui, el 2012, diem, el 2012 a Espanya, un 26%, o sigui, 2 de cada 10, o 3 gairebé, havien comprat online, el 2012, 2 de cada 10. El 2013, 32%, 3 de cada 10.
Però què hagués passat si el 2013 haguéssim estat a França? Doncs que ja no haguessin set 3, hagués set gairebé un 60, haguessin set el doble. 6 de cada 10 havien comprat a internet. I què hagués passat si estiguéssim al Regne Unit? 77%, o sigui, 7 de cada 10 havien comprat per internet. Això, vull dir, a nivell d'Espanya podem pensar que el comerç electrònic ha evolucionat molt i que estem realment en un moment d'explosió del comerç electrònic. Sí, molt bé, però tirem enrere, estem al 32%. O sigui, fa 2 anys, perquè són dades del 2013 les que he trobat, o sigui, fa 2 anys estàvem al 32%, però el Regne Unit estava en el 77%. O sigui, com canviaria el dia a dia de les empreses i el dia a dia de les transaccions mercantils si 7 de cada 10 compressin online. O sigui, per sort encara estem nosaltres al 32%, potser 40%, i aquests, per franges d'edat, també és sorprenent. Aquí sí que els joves no ocupen la franja majoritària, evidentment per poder adquisitiu, però sí que el 57% dels que compra online són persones d'entre 25 i 44 anys, els que tenen més poder adquisitiu. O sigui, també en aquest cas és un públic molt interessant, també, ara mateix. Evolució anual, perquè ens fem una idea d'això que estic dient, de cap punt tenim amb el comerç electrònic. El 2005 era res, vaig ràpid perquè és més que res que veieu l'evolució amb xifres en el gràfic, doncs crec que queda... El 2005, fa ara 10 anys, érem 1.500 milions d'euros era el volum de negoci del comerç electrònic. Si mirem 2007, 2.400, 3.700, 5.100 el 2008, 5.000 el 2010, 7.000 el 2000, 9.000 el 2011, 10.000 milions d'euros el 2012, 14.000 milions d'euros el 2013. O sigui, és una evolució que és força potent, el comerç electrònic, el volum de negoci que està generant ja. I Espanya aquí sí que, jo no sé si hi ha brots verds o no, però en el comerç electrònic asseguro que la cosa està en un moment molt de creixement i aquí sí que s'està creixent molt. A més, a nivell europeu, ja les xifres ho diuen, vull dir, som el tercer país que més creix en comerç electrònic. Per què? Perquè estàvem a la cua també, no? Vull dir que tot té la seva lectura, no? Però aquí la lectura que m'agradaria és més el de estem creixent a ritme de 2 xifres, a ritme en comerç electrònic. En altres sectors, el comerç de proximitat, si mirem el nombre de comerços de proximitat que s'obren, no està creixent a 2 xifres, vull dir, està retrocedint. S'han tancat més de 3.000 comerços en pocs anys només a Barcelona. Vull dir, aquest sector creix, però és que li falta molt per créixer. Estem parlant que ara només el 33% compren online i hi ha molt de recorregut per fer. Després hi ha una mica d'hàbits de compra. Per què han comprat online? La gent que ha comprat online, després d'enquestes et diuen per comoditat, o sobretot la raó més gran és comoditat. Després hi hauria el preu per ofertes, per promocions. Està clar que ofertes del 70%, sabates, qualsevol cosa. Internet és el rei dels descomptes, perquè clar, com que no hi ha intermediaris, es carreguen tota la cadena que hi ha entre el fabricant i el venedor, després poden oferir uns preus també molt més competitius, no? Però, clar, tot això està portant molts canvis i més dels que portarà, no? Però després per això hi ha aquestes ofertes. Estalvi de temps, facilitat de compra. I ara mirem per què els que han comprat offline, diem-ne, per què han comprat offline? Doncs per veure el producte i poder provar abans de comprar. De totes maneres, ara ho veurem, m'avanço, però ja fa qüestió de 4 o 5 anys me'n recordo d'anar a fer xerrades en els empresaris de Vic, l'associació de comerciants de Vic, i ja se'm queixaven dient, escolta, Francesc, què passa? Que em venen a la botiga de roba, tinc una botiga de roba, em venen a la botiga, se'm proven el vestit i després no el compren i al cap de 2 o 3 dies els veig passejant per aquí a la plaça amb el vestit que se m'han provat. Això ja feia 4 o 5 anys, Vull dir, sí que és tot un debat i això només ha fet que pujar, vull dir, Després, una gràfica que crec que és
important per fer-nos una idea és quins sectors són els que es veuen afectats o en quina mesura en el comerç online. Els sectors, aquí, normalment tothom pensa no, són els viatges i és sobretot viatges i res, i roba i poca cosa. Però és que realment si mirem la gràfica, aquí podem veure que són tot tipus de sectors, des de joguets, supermercats, administració, comerç electrònic, de jocs, de qualsevol sector. Si ens fixem aquí és el que posa, no sé si s'acaba de llegir, però és tots els tipus, o sigui, com està impactant el comerç electrònic segons l'activitat comercial. I aquí m'agradaria que ens quedem amb això, amb què afecta a gairebé totes les activitats comercials. I més, perquè aquí al final hi ha l'últim punt, són el reste. Dintre d'aquest informe on realment feien un anàlisi de tots els sectors d'activitat i com estava impactant el comerç, deixaven l'últim punt com otros, però un 17%. O sigui, no és només un sector que es veu afectat, sinó que són molts. Internet té una cosa que no tenen els altres sectors, que és un sector transformador, que això és important també entendre-ho. O sigui, no es pot tractar com, sí, el sector del comerç electrònic, perquè què passa? Que quan el comerç electrònic comença amb força en un sector, el transforma. O sigui, quan va entrar el llibre electrònic a dintre de la indústria del llibre, el va canviar. Quan va entrar l'iTunes o la música a Spotify a dintre del sector de la música, el va canviar. O sigui, allà on entra internet transforma el mercat on està. Que això també és important entendre-ho. O sigui, tots aquests mercats, a part que està creixent el comerç electrònic, s'estan transformant, s'estan digitalitzant. Vull dir, això també en podríem parlar estona de tota la transformació aquesta de productes a serveis. Ara ja no podem esperar vendre productes perquè, o sigui, amb el comerç online és molt més fàcil, és millor que enfoquem tot el que nosaltres oferim a un servei i a més si tenim un negoci local. Després, la despesa mitjana de compra online, perquè ens fem una idea, seria a nivell europeu es gasten anualment el 2013 1.400 euros per persona online. A Espanya estem encara, com sempre, a la meitat. Estem a 850, o sigui, el mateix any. I ja acabo les estadístiques, no era la meva intenció tampoc omplir-vos el cap d'estadístiques i números, però em va impactar fent l'estudi aquesta gràfica, que és els grans grups comercials, quin tant per cent online tenen. Zara, que està dintre del grup Inditex. Si us dic, Zara sempre se'n parla de la botiga online de Zara, està venent, està a tot el món, té una distribució i un punts de venda online. Quin tant per cent suposava el Zara és el grup Inditex. El tant per cent online. El 2013 només el 5% de la seva xifra de negoci. O sigui, de totes les ventes que té Zara i el grup Inditex, només el 5% venien d'online. O sigui, sí que pel 2017 té previst un augment del 190%, passar a augmentar molt més. Però és que estem parlant de xifres que encara són, vull dir, no arriben al 10% de la facturació dels grans grups. Nike, online Nike sembla que estigui venent, però res, és el 2,31% de la xifra de negoci. IKEA, el 2%. Apple, jo he comprat els meus ordinadors Apple, me'ls he comprat online. I em sembla que estigui venent online, però és que encara té només un 4% de ventes online. O sigui, també tenen un recorregut molt gran. Sí que en poc temps espera que sigui ja un 12%, però perquè ens fem una idea també que encara estem parlant d'un mercat molt jove, però que no para de créixer. Aniré controlant el temps perquè com que no ens en sobra. Passem a la part pràctica. Aquest és una mica el panorama, una pinzellada ràpida. Estem a punt aquí per poder fer front en aquest món, per ser trobats a internet i poder començar a vendre. Primer de tot els que tinguin un comerç, o sigui, teniu familiars coneguts que tinguin un comerç o que tinguin una empresa. Com estan? Si els busquem a internet, com els trobem? O sigui, he fet una petita cerca, sabeu, al Google, simplement buscant una cerca que es deu fer força, un restaurant a Palafrugell. Ho podeu fer sobre el turisme que ve, o si jo vinc aquí un dia i no...
qualsevol persona pot buscar restaurant a Palafrugell i segur que vosaltres ho heu buscat en altres ciutats. Restaurant a Palafrugell, què em surt? Em surt el Google Maps, aquí, i el primer era la xicra. Està per aquí, hi ha algú que tingui... Sí? Està aquí a la sala, la xicra? No? Vale, ho dic perquè... perquè si no podem tenir una conversa interessant. La xicra surt com a primera opció, amb 9 ressenyes de Google, a la primera opció, i cliquem a veure quina informació té la xicra en el Google Maps, en el Google Plus, quina informació està donant a Google, i resulta que està donant una informació de no t'ensenyo cap foto del meu logo ni el meu nom i no t'ensenyo cap foto, o sigui, aquesta és la foto per defecte que surt en el Google quan no l'has posat tu. Vull dir, com aquest exemple no és que sigui aquest restaurant, Jo, o sigui, quan solo anar a fer una xerrada, miro i ja sigui una farmàcia, a vegades agafo farmàcies, a vegades agafo hotels. Podríem haver trobat qualsevol altre... Feu la prova vosaltres, si coneixeu algú que tingui una sabateria a Palafrugell, busqueu sabateria a Palafrugell. Aneu al Google Plus, sabeu que el Google Plus és la xarxa social de Google, que ara està en profund, l'estan reestructurant per enèsima vegada, perquè sembla que no acaba d'arrencar, però sí que han agafat a dintre el Google Plus i han vinculat el Google Maps, i han vinculat l'Analytics, i han vinculat tots els serveis de Google, els han intentat vincular aquí dintre. Ara veurem, això, com entrar-hi. Però si busquem restaurant per Palafrugell ens trobem aquest. Quin detall d'aquesta pàgina és el que veig més interessant? Té un comptador de visites, 51.000 visites en aquesta fitxa. O sigui, si ens poguessin dir les visites que ha tingut la web del restaurant La Xicra, que s'hi han gastat un munt de diners, quantes visites creu que pot haver tingut en un any? Vull dir, ni de llarg pot arribar a les 50.000 visites. És impossible. Potser haurà tingut amb molta sort 10.000 visites en un any, però ja estic dient una barbaritat, 10.000. I aquesta fitxa de Google l'han vist 50.000 persones. O sigui, no hi han ficat la foto, no hi han ficat el logo. I no són els únics, és la gran majoria. L'estrany és trobar algú que fitxes d'aquestes que són tan vistes que no els tinguin treballades i ben treballades. És gratuït actualitzar la informació que surt aquí. És gratuït i no ho estem fent. Vull dir, si hi ha aquests passos que són tan bàsics, els estem oblidant d'aquesta manera, quan ens imaginem obrir un e-commerce, vull dir, és que no... Vull dir, jo veig que hem de començar per la base. I això vosaltres que teniu potser més habilitat, que depèn quin comerciant, que l'internet ni el vol utilitzar ni l'ha utilitzat mai, doncs potser us podeu donar un cop de mà configurant això, perquè són... Com ho fem per entrar aquí? Són serveis gratuïts, 100%, Directament des de google.es/business, o sigui, empreses en anglès, google.es/business, suposo que després podem passar la presentació aquesta, ja la passarem, doncs des d'aquí podem entrar i podem accedir i verificar la nostra empresa a Google. Ens enviaran una carta i podem anar editant tota la informació perquè ens trobin al Google Maps. Fins i tot també podem demanar que vingui un fotògraf i que ens faci un recorregut. Google ha fotografiat tot el món amb el Google Street View, ha fotografiat tot el fons del mar, ha fotografiat tot el cel, ha fotografiat l'Amazones, ha fotografiat qualsevol racó del món. Només li falta una cosa, que és l'interior de les botigues. I ara, si vols, ell et paga a part perquè vingui un fotògraf i puguis fer un recorregut virtual a dintre del teu negoci, que serà accessible a través del mòbil, a través de l'ordinador. Tot això ja fa temps que existeix. Jo ja fa 2 anys que estic agafant negocis i permetent que la gent, quan accedeix al Google Maps, puguin entrar i fer una volta per dintre el negoci. Doncs és tan fàcil com contactar amb un fotògraf des d'aquesta web. google.com/maps, vull dir, és a través Google Maps. Si entreu a google.es/business, que he dit abans, d'aquí ja ho teniu tot enllaçat. Contactar, programar el dia que vols que et vinguin a fer la sessió de fotos i relaxar-te, així. Vull dir, aquest sí que té un preu, les fotos has de pagar mínimament al fotògraf, però és res. Després des del Google també podem conversar, podem fer, però bueno, moltes coses. I dius, què més podem fer ara a nivell proactiu? Jo necessito realment que vingui gent a la botiga, això està molt bé, però què més podem fer? Doncs, si teniu un negoci local, que és una mica, i coneixeu comerciants de Palafrugell o dels voltants,
un dels serveis molt potents que hi ha ara mateix per poder treballar i portar visites i portar clients es diu Google AdWords, però no l'AdWords normal, sinó Google AdWords Express. És un servei molt, molt potent per poder portar... Això ja seria publicitat pagant, però és un servei que si algú busca restaurant Palafrugell sortiràs tu davant de tot. Si algú busca, per exemple, centre de psicologia... Jo no us dic això perquè cregui, sinó perquè ho he provat i he fet campanyes per molts clients i porto fetes campanyes de distribució de flyers, de bustiatges, porta per porta, bústia per bústia, i veig el resultat que tenen, que és zero. I encara m'hi trobo gent que em ve i em diu no, és que tinc una botiga d'electrodomèstics i vull fer un bustiatge. És zero, vull dir, això, aquest mes, 57 clics, s'ha gastat 50 euros. És gent que ha buscat psicòleg, en aquest cas psicòleg a Girona, o sigui, és una campanya, i és psicòleg a Girona, gent que ho ha buscat i que ha fet clic i ha anat a veure la fitxa d'aquesta empresa. O sigui, qualsevol persona ha de ser capaç de donar-ho d'alta, és superfàcil. Després, escoltem què diuen de nosaltres a internet. Escoltem activament, això us interessa a vosaltres i crec que força. El restaurant La Xigra, per exemple, jo crec que no escolta. I escoltar és gratis, O sigui, si mirem què hi ha a la seva pàgina, esperaba algo mucho mejor tras leer los comentarios. Comida recalentada en microondas, arroz con sabor a quemado, a mí me ha decepcionado. O sigui, això ho tenen posat des de fa 6 mesos, ja per més INRI, no? A la pàgina de Google Plus aquesta, quan hi accedeixes, aquestes 50.000 persones que han accedit aquí a veure aquest restaurant, tenen pocs comentaris, en tenen 9, 9 comentaris, i un dels 9, a més dels de dalt, és un tio que es diu Diego Fernández, i ha deixat aquest comentari. Ells ni ho saben, estic segur que si vas a parlar amb la persona, amb el senyor que porta el restaurant, no en té ni idea. Doncs, com a mínim entrar, si això tens una alerta configurada i ho reps, tu pots dir, no hi estic d'acord, i pots contestar, escolta, no estic d'acord perquè això que dius del microones no, perquè primer de tot no en tenim de microones aquí. Segon, el que dius que l'arròs estava cremat em sap molt greu, si tornes a venir a Palafrugell, mira, vine que et tornarem a servir un plat d'arròs gratuïtament i en parlem a veure com està, perquè nosaltres ho fem amb molt d'amor. Doncs, clar, què costa fer un comentari i que si entro jo i miro, vegi que realment la persona es cuida de la seva imatge a internet. Perquè és que si no, vendre online, un restaurant també pot vendre online, però és que no ho farà si no cuidem aquests detalls. També no he fet l'exercici, però a vosaltres que ja no us cal, però sabeu que en el mòbil no li dic ei, Siri, busca'm restaurants a Palafrugell. I directament me dirà, vale, un segon, mira, el restaurant més a prop que queda és aquest i aquest, i també van a veure des d'aquí, o sigui, cada cop sortir aquí és més important, perquè accedim des de qualsevol lloc i en qualsevol moment. Què pot fer aquest restaurant? Què podeu fer vosaltres? Primer per vosaltres mateixos, Si avui sortiu d'aquí, hi ha algú que va al Google i posa google.es/alerts i fica una alerta amb el seu nom, jo ja em donaré per satisfet. O sigui, és crear una alerta que si mai algú diu alguna cosa sobre vosaltres a internet, qualsevol cosa, ja sigui una persona a França, a Xina, on sigui, que facin servir el vostre nom i cognoms. Jo, per exemple, en aquesta xerrada jo tinc alertes creades. Com m'entero jo si algú d'aquí ara està fent un tuit i està dient hosti, aquest en Francesc Casadellà ens està fotent una pallissa, tinc unes ganes de sortir fora. Com m'entero jo d'això? No tinc pas poders màgics. El que tinc és una alerta a Google creada que posa Francesc Casadellà Oller. I quan algú parla de mi o m'escriu amb un tuit o es fa un article en un blog, jo rebo un mail de Google que em diu ei, Francesc, mira el que han dit de tu, ara mateix acaba de sortir això a Google. I m'envia un mail amb aquesta informació. O sigui, jo aquí tinc alertes creades per les persones que estimo i també per les empreses per les que treballo, perquè vull estar al dia del que diuen sobre ells. I això és un servei gratuït, és el Google Alertes, és un servei gratuït i hi ha molt poca gent que tingui alertes posades sobre la seva empresa, sobre el seu institut, sobre el que sigui. Google Alertes? Sí, tu busques Google Alertes o Google Alerts o te'n vas directe a google.es/alerts, alertes en anglès, tu busques Google Alerts al Google i és el primer que surt. I després pots triar si vols que et molesti cada vegada que surti alguna cosa sobre tu o vols que sigui automàtic de qualsevol lloc o idioma només en català o qualsevol idioma, qualsevol país, tots els resultats o només els més importants. Per exemple, si algú m'escriu però soc, jo què sé, soc el Barça, doncs no me vull enterar de cada tuit que em facin de mi perquè, vull dir,
ja tinc, i no puc, vull dir, també depèn, després puc dir, escolta, doncs només digue'm els més destacats, quan algun mitjà important digui alguna cosa sobre mi m'avises, quan no, no. Però és que aquest servei, després què passa? Vull que m'ho envies amb una direcció de mail, això. Superimportant, si podeu, crear una alerta d'aquestes a Google. Perquè és el primer pas, després, tenint l'alerta és el primer pas per contestar. Si jo estic escoltant activament, després puc respondre. Si no, com a negoci o com a això, no puc respondre, si no sé què diuen primer. Després hi hauria el blog, que també és una eina de comunicació brutal. Aquest restaurant La Xicra té un blog, el que passa que el té amagat. Però si teniu una empresa, un blog no és una bitàcora personal i prou, ara és molt més. Qualsevol tipus de negoci, si vol tenir una presència a les xarxes socials, que avui en dia la tens, vulguis o no, hauria de comptar amb un blog, un lloc on poder comunicar de manera eficient a internet, poder comunicar i poder tenir una conversa amb la gent que vol informar-se del que està passant en aquella empresa. Un blog, per mi, és una eina imprescindible avui en dia. Després de mail, podríem parlar de millorar els mails. Ara tampoc seria l'objectiu. També podem parlar de les compres online, de cada vegada els hàbits s'estan difuminant, o sigui, podem començar una compra a través de l'ordinador, acabar-la a la botiga, podem començar-la a través del mòbil, seguir a casa amb l'ordinador de casa, després anar a la botiga, després tornar i comprar-la online. Vull dir, les rutes s'han difuminat moltíssim, que és una mica el que s'explica aquí. Podem començar qualsevol canal d'aquests, online, e-mail, mòbil, telèfon, botiga, mail, qualsevol font és susceptible de poder començar i anar variant per arribar al final a la compra. I ja vaig... O sigui, això és important. O sigui, ara l'experiència és una sola experiència. Jo vull comprar unes sabates aquí per la Palafrugell, m'informaré primer, si soc nou o acabo d'arribar a Palafrugell, sabateries a Palafrugell. Després potser ho miraré pel mòbil, a veure on són les botigues físiques, després ho miraré per internet. És multicanal, però jo realment l'empresa no vull que trobar-me, arribar al Google Plus i veure que no sé si és el restaurant La Xicra o no. Jo vull que tot tenir una mateixa experiència i saber que estic allà mateix tant si li envio un mail, com si el truco, com si vaig en el negoci. Hem de pensar que hi ha molts canals ara mateix que hem d'estar actius a tots ells per anar bé, però que l'experiència per la persona, pel possible client, ha de ser la mateixa. I els comerciants molt sovint, o els emprenedors o els empresaris et diuen molt bé, però com ho fem tot això? No es tracta de... No es tracta de tenir el nostre negoci tampoc obert 24 hores per adaptar-nos en aquest món. No. Es tracta que si algú ens vol contactar i tenim la botiga tancada, que ho pugui fer, que ens pugui enviar un mail, que ens pugui enviar un WhatsApp, que ens pugui... el que sigui. Si és un client i tenim la botiga tancada, o sigui, els canals de comunicació avui en dia no tenen horari. Després, com a mínim, que ens pugui escriure, que puguem facilitar-li les vies perquè ens pugui contactar, tot i que un dels suports, que és la botiga física, estigui tancada. Això també s'ha de veure. Després, l'e-commerce no entrarem perquè anem amb el temps molt just, però com diu un dels especialistes d'e-commerce més importants també d'Espanya, en Lluís, diu l'e-commerce no és ràpid. No és ràpid muntar un e-commerce. No és fàcil i no és econòmic. Tot i així hi ha moltes maneres de fer-ho, però ni és ràpid, ni és fàcil, ni és econòmic. I realment no és... mira, muntaré una botiga online. Però sí que hi ha maneres per poder-ho muntar. I ara en veurem algunes, o sigui, sobretot si mai us embarqueu o us demanen d'embarcar en una botiga online programada a mida, o sigui, un programador que ell sol a la seva botiga o a casa seu diu no, muntarem una botiga online, jo t'ho programo des de zero, no et preocupis. No, gràcies. No comencé, jo, segons la meva experiència, me'n va tocar una vegada i vaig dir mai més m'embarcaré amb l'aventura de programar una botiga online a mida, mai més. Imagineu que voleu crear una oficina, que comenceu un negoci i diu, necessito una oficina, què faig?
Doncs mira, compraré un terreny i després la construiré. Tinc un amic que és paleta, i ens posarem i mirarem i entre ell i jo ja ho farem. Ja muntarem l'oficina i muntarem i farem a més unes curves aquí i unes bòbiles i no sé què. Vull dir, us embarcaríeu en una oficina d'aquesta manera? O sigui, o quin cost suposa anar a veure un arquitecte i dir-li escolta, vull que em facis una oficina perquè necessito començar a treballar. O vull que em facis una oficina i vull, a més, que tu me la dissenyis i després una altra persona me la construeixi. No sé, jo quan he tingut de muntar una empresa el que he fet ha estat anar de lloguer. O sigui, anar a una oficina, que jo el que volia era començar a treballar, anava a una oficina que anava de lloguer i ja em molestava haver-me de canviar els fluorescents quan se m'afonien o haver de netejar. Abans aviat vaig aprendre que hi ha servei de neteja i que hi ha serveis que al final tu quan vols treballar. Doncs una botiga online seria el mateix. O sigui, no anem a construir la nostra botiga online i aixecar la nostra botiga online des de zero. Aprofitem tots els recursos, intentem anar de lloguer a l'inici una mica i quan ja vagi bé, després ja construiràs la superempresa, ja podràs fer una cosa a mida. Però a l'inici comencem de lloguer, o sigui, o mòduls prefabricats, que mòduls prefabricats seria tot el Magento, PrestaShop, WordPress, Joomla, hi ha moltes maneres d'open source, de codi obert per fer-ho, serien més exemples d'agafar un mòdul prefabricat i entrar a treballar en un mòdul prefabricat. Però anem al tanto, depèn quines aventures, perquè solen acabar malament. Hi ha eines, solucions, per això que us dic d'anar de lloguer. Doncs hi ha uns de Barcelona que han començat Open Shopping, per exemple, que és 9 euros al mes, ja està, un lloguer, t'ho donen tot, claus en mà. Pagues 9 euros i tens una botiga online. L'únic que has de fer és entrar els productes. Doncs, si hem de començar a vendre online, jo començaria possiblement o per aquí, o també començaria per Shopify, que a més és a nivell internacional, que són des de $14 al mes, i ja ho tens tot fet. O sigui, muntar una botiga online menys de 3.000 euros no us els treu ningú. 2-3.000 mínim d'inversió, perquè hi hagi un dissenyador, un programador, fer-la. O sigui, aquí, des del moment 1, ja ho tens tot muntat i tota la teva feina es pot concentrar en el més important, que és vendre. O sigui, tens el producte, tens la idea, d'aquí entres i comences a vendre. Si no, què passa també? Et dediques un esforç brutal durant mesos a fer la teva botiga online i quan ja la tens feta dius, ara estic rebentat, ara he de començar la feina. Saps? És que sí, és el que sol passar. Després, si voleu vosaltres voleu intentar, tinc una idea, vull vendre online, que no s'us passi pel cap començar a programar una botiga des de zero, que s'us passi pel cap abans coses com aquesta, que directament poses els productes i pots veure si funciona o no funciona. Hi ha el Shopify, hi ha fins i tot correus, ha tret botigues online d'aquestes de lloguer. Vull dir, hi ha moltes opcions al mercat ara mateix. Després, exemples de venda online, tampoc ara, com que ja hauria d'anar acabant, em sembla. Hi ha exemples de venda online, per exemple, està canviant molt tot. A nivell de, si tenim una consulta de psicologia, doncs hi ha empreses que ja et donen tot un espai per poder tu atendre a través de Skype o atendre a través d'internet a la teva consulta. O sigui, si et falta clients que et vinguin a veure, perquè no proves d'anar-los a buscar a internet. Buscador de psicólogos para tratamientos por Skype. Això ja existeix, ja fa temps, n'hi ha un munt. Vull dir, no sé quants n'hi ha per aquí, però hi ha un munt de base de dades i això funciona. Després, altres exemples de com adaptar-se a una botiga en els temps de venda online d'e-commerce. Peacock és una sabateria a Santa Coloma de Farners que té 40 anys i m'agrada molt com ho han fet. Han anat a buscar també han anat de lloguer en un lloc que es diu Punt Cèntric, que hi ha moltes empreses i seria entres d'alta i ja pots començar a pujar els productes. I en aquests tenen, doncs, aquí el camarada del Peacock és que tenen els diferents productes per dintre la botiga. O sigui, tu vas a veure la botiga que tenen a Girona, a Milgrait, i m'invento, i veus els productes per internet i els pots comprar, però els que tenen a dintre aquella botiga. També pots triar anar-los a recollir la botiga. Igual que Cal Rei, que és una empresa de Girona, que també va crear la seva botiga online i a l'hora de vendre també et diu si vols comprar-ho i pagar el transport o vols anar a recollir a la seva botiga de Girona o de Figueres o de Sant Antoni, doncs també és anar trobant quina és l'opció que millor s'adapta a les nostres necessitats.
Després hi ha molts tipus. Un taxi, què pot fer un taxi per vendre online? Doncs aquest senyor, l'internet li ha canviat la vida. O sigui, era un taxista com qualsevol altre. Es va començar a dir vull vendre online i té ara la vida solucionada. O sigui, té tots els viatges que pot fer. Simplement què va fer? Doncs treure molt de profit del poder de la venda online i ser dels primers també. Però es diu Taxi Oviedo, és un cas d'èxit. Si busqueu vídeos Taxi Oviedo quedareu parats de què pot fer un taxista a internet. O sigui, és espectacular. Diries, què pot fer un taxista a internet? Doncs aquest senyor ha fet moltíssimes coses. Fins i tot s'ha anat amb el taxi als Estats Units, ha estat viatjat per tot els Estats Units amb tot pagat. O sigui, hi ha moltíssim. O sigui, és feina i voler-ho i començar-hi a treballar. I després, si aquí teniu hobbies, interessos, sabeu que teniu aquesta noia, Aina Joies, té un Instagram, vosaltres suposo que molts tindreu Instagram, no? Ells hi posa... Sí, no? Quants tenen Instagram d'aquí? No? Bueno, doncs semblava que més, Vale, ja està bé. Ja van aixecant, també. Vale, doncs sí, què fa? Aquesta noia li agrada fer joies, fa una joia, li fa una foto mentre està fent la joia i directament ja la té venuda. Per què? Perquè té 16.000 seguidors al seu compte d'Instagram i quan fa la joia li fa la foto i la gent, busqueu-la, es diu Aina Joies, és al·lucinant. Jo no la conec, però sempre m'ha sorprès que la vaig conèixer. I el que fa és que té una plataforma de lloguer que es diu Etsy, que Etsy és economia col·laborativa. Tu aquí, vosaltres si teniu alguna habilitat o algun taller o produïu algun tipus de producte o sobretot producte, aneu a Etsy, us doneu d'alta, Etsy s'emporta un 3, crec que és un 3, un 4, un 5% de qualsevol venda, però no té cap cost. O sigui, te deixa la seva eina gratuïta. Doneu d'alta les vostres joies aquí, gratuïtament, i quan les vengueu, pagueu un 3-4% Ja està! Vull dir, us heu de despreocupar de ser supercracs a internet, de tenir una superbotiga, res. Faig anells, els apujo a Etsy, tinc seguidors a Instagram, comunico, la gent que em segueix li agrada el que faig, per això em segueixen, després venen aquí i ho compren, ho ven tot. Vull dir, i Etsy es pot posar i vendre qualsevol cosa. I m'agrada el sistema aquest d'economia col·laborativa, o sigui que no és un sou, no és un preu cada mes, sinó que tu pagues quan vens. No hi ha cap més altre cost. És més fàcil que això per vendre online, què podem esperar? Després hi ha molts altres que s'han llançat també aquí a les aventures de taronges, doncs tu tens taronges i dius, ostres, taronges de València. Jo aquest sí que el vaig descobrir i cada any n'hi demano de taronges. I m'encanta perquè me'ls aporten de València, directament dels tarongers de València, una família, te'ls aporta a casa. I en 2 o 3 anys han fet un canvi a la seva web i tot, vull dir que els hi deu anar bé, perquè sembla que els hi ha funcionat. Després gasoll a domicili, també compres, en vez de comprar jo sol el gasoll, compres en grup. I m'ajunto i si abans sempre havia pagat 90 cèntims per omplir el dipòsit de petroli, ara em pago 80. Per què? Perquè m'espero que hi hagi molta gent a la meva zona que ho demani. Vull dir, també hem de pensar també com van canviant les compres en grup. Trade-in va començar a internet, però què passa ara molt ja? Ara està passant que comenceu un negoci online, funciona i després feu el salt a l'offline, o sigui, al revés que abans. Abans tenies un negoci físic i després feies el salt a l'online. Ara ja fa un temps que passa al revés, que comences el negoci online i després fas el salt i obres botigues perquè t'està funcionant. Aquesta gent de trade-in factura més de 30 milions d'euros l'any. O sigui, va començar amb una botiga online i venen material d'això. Tenen més de 500.000 productes a la seva botiga online. I realment van fer el salt i han obert botigues, a Solran hi ha una, i ara l'han ampliat, vull dir, i és una botiga online. Vull dir que ha anat creixent i s'ha fet el salt cap a l'offline, cap al físic. I bueno, ja està. Conclusions una mica del que hem dit, perquè sé que era a les 11, hi ha conclusions, molt ràpid. Compres online, queda molt de camí per fer, i aquests pròxims 2-3 anys s'espera, això és important, el que hem dit, que s'espera que allà on estava el Regne Unit fa el 2013,
s'espera que en 2 o 3 anys a Espanya hi arribem. O sigui que atenció, perquè possiblement en 2 o 3 anys veurem una evolució, doblarem el que ara entenem per e-commerce aquí a Espanya en 2 o 3 anys, com a molt, diuen els experts i la majoria de veus que he anat sentint, que en 2 o 3 anys es posarem al ritme de Regne Unit, o sigui que doblarem l'e-commerce que tenim ara. O sigui que ara és un bon moment, és un molt bon moment per engegar un projecte a internet d'e-commerce. I això, l'omnicanal que hem dit, que podem començar la compra des de molts dispositius. Hi ha una cosa que es diu el moment zero de la veritat de Google, que és tota una teoria que ha tret Google sobre això, que és molt interessant. I això, diversificar els accessos, si som un negoci, diversificar els accessos perquè m'entraran des del mòbil, m'entraran des de casa, des del telèfon, des del mail, des del WhatsApp, i també vindran a la botiga, també vindran. Però és que tots els altres també vull que puguin venir, i integrar-ho en una sola experiència per l'usuari. I ja està, o sigui, a nivell de venda online i venda offline no és ni una ni l'altra. Jo que crec, o que m'agradaria com a mínim per acabar una imatge, que és que la venda online, l'e-commerce i la venda offline, o sigui, haurien d'anar equilibrades en qualsevol empresa. Doncs ja està. Moltíssimes gràcies.